Amb la collita 1943 vàrem iniciar l'elaboració de cava amb la vocació de convertir-nos en un referent dins el gran món dels vins escumosos. 75 anys després, només tenim paraules d'agraïment per totes aquelles persones que ens han acompanyat en aquest bonic i fructífer camí i esperem que ho facin molts anys més. Bon Nadal! Bon Nadal!